Estem en Hol HaMoed, Pesach, i hem començat la conta del Sefirat HaOmer, que és un procés de 49 dies en què perfeccionem les nostres 7 característiques emocionals, i la primera característica que hem de perfeccionar és la del Hesed, que el Hesed vol dir bondat i està fonamentada en l'emoció de l'amor. Aquesta característica és la bàsica i la que comença en el nostre patriarca Abraham Avinu. Abraham Avinu, doncs, és el mestre del Hesed. I, de fet, el nom d'aquest clip, el títol d'aquest clip és Titen Hesed le Abraham, que vol dir dona-li Hesed a Abraham, que fa referència a un salm. Com hem dit, la característica del Hesed és la primera, és la més important, i l'analitzarem a partir de les 4 lletres que componen la paraula Hesed en hebreu, que són la lletra Het, la lletra Samech i la lletra Dalet. Pel que fa a la lletra Het, aquesta lletra implica infinit, i en particular ens aboca en la paraula Hesed, que aquest Hesed l'hem de desenvolupar en una mesura infinita. La lletra Het, de fet, és la 8a lletra de l'alfabet hebreu, i el número 8 és un infinit en vertical, i perfecciona, de fet, l'infinit matemàtic, perquè l'infinit matemàtic és horitzontal, que dona una idea com de constància, mentre que l'infinit hebreu, que és la lletra Het, és vertical, és un infinit vertical, que implica que el nostre infinit, la nostra evolució infinita, ha de ser en creixement constant, sense fi. També de la lletra Het podrem extreure una altra idea d'infinit, que és que el nostre Hesed ha de ser infinit en el sentit d'incondicional. Incondicional vol dir que no hi ha d'haver cap factor extern o intern que limiti la qualitat, més que la qualitat del nostre Hesed. En quantitat hi ha altres factors que poden limitar, com per exemple que nosaltres en el nostre Hesed hem d'arribar a un punt que amb el Hesed que fem amb les persones no podem superar-lo per no fer-li mal pròpiament a la persona que rep el nostre Hesed. Això, Be'erat Hashem, ho veurem a la característica de Geburah, que vol dir rigor. Però bé, qualitativament el nostre Hesed ha de ser infinit. Què vol dir que el nostre Hesed ha de ser infinit? Doncs vol dir que l'hem de fer amb una perfecció màxima, que no hi ha d'haver cap element que pertorbi el nostre Hesed i que l'entrega ha de ser total i que hem de buscar fer aquest Hesed amb una perfecció màxima sense que hi hagi cap element que el taqui o que l'imperfeccioni. Si nosaltres aconseguim fer-lo d'aquesta manera, o com a mínim ho intentem, anirà augmentant de manera també infinita el nostre amor per Hashem, per la vida i per tots els éssers creats. La segona paraula que fa referència a Hesed la segona lletra és la lletra Samech. La lletra Samech fa referència a tot el que és constant, tot el que és repetitiu. I de fet la forma de la lletra Samech és una forma circular, que ens dona aquesta idea de repetició i de constància. La lletra Samech també apareix en la paraula Kesef, que vol dir diners. I precisament nosaltres, en el nostre salari, que rebem també de manera constant i repetitiva, Be'erat Hashem, hem d'aconseguir d'entregar el 10% del nostre salari a institucions que fan obres de Hesed, obres de bondat, per persones necessitades. També podem considerar que la paraula Hesed, que inclou aquesta lletra Samech, encapsula la idea de l'ismoch, que l'ismoch vol dir sustentar, donar suport. El nostre Hesed ha de donar suport a les altres persones i també el Hesed que fem a nosaltres mateixos, que també hem de fer Hesed amb nosaltres mateixos, ens ha de donar suport a nosaltres. I la idea bàsica, en tot cas, de la lletra Samech, és que el nostre Hesed ha de ser regular. No hi ha d'haver cap element que faci que fem Hesed amb una sensació negativa, amb una sensació que no ens agrada fer aquest Hesed. Eventualment ho aconseguirem. I finalment tenim la lletra Dalet, que la lletra Dalet és la lletra que vol dir porta. La lletra porta, la paraula porta comença per la lletra Dalet i Dalet vol dir porta. I en particular el valor numèric de la lletra Dalet és 4. I què ens aboca això? Això ens aboca a la tenda d'Abraham Avinu, que Abraham Avinu estava recuperant-se del Brit Milà i va rebre 3 visitants, i quan els va rebre els hi va fer un Hesed incondicional i sense tenir en compte d'on vinguessin aquestes persones, de la dreta, de l'esquerra, del sud, del nord. Va ser un Hesed el qual no depenia de cap de les condicions de la persona que rebia aquest Hesed. Així doncs, que aconseguim que el nostre Hesed reuneixi les condicions de les 3 lletres i que sigui un Hesed incondicional, constant i que no depengui de la persona al qual li fem aquest Hesed.
Amen Ken Yirratson. I també, atès que ara estem a la festa de Pessach, estem a Hol HaMoed, Moadim LeSimcha.